gràcies al senyor Miquel Ortigueda per la magnífica interpretació. Després tindrem ocasió de tornar-nos a sentir. Digníssimes autoritats, senyores i senyors, benvinguts a l'acte de commemoració de la caiguda de la ciutat de Lleida davant de les tropes borbòniques, fet que després d'un segle i més d'un any va tenir lloc tal dia com avui, ara fa 315 anys. Aquí el Consorci, quan una visita guiada o una activitat expliquem aquest turó, no ens oblidem mai de dir que des del segle XVII fins al segle XX, cada segle comportat ha tingut un conflicte bèl·lic que ha fet que el turó fos protagonista i que l'ha modificat, que l'ha canviat. Protagonista involuntari, lògicament, de conflictes armats que l'han afectat i que ens han conformat aquest turó que tenim avui en dia. Des que al segle XVII la Guerra dels Segadors va acompanyar la construcció dels primers baluards, la desaparició de part del barri que rodejava el castell i la catedral, passant per la Guerra del Francès al segle XIX, la guerra provocada pel cop d'estat del 18 de juliol del 36 i en ple segle XX. Totes les guerres, com deia, han afectat aquest turó. Però segurament sempre significa un conflicte bèl·lic, però important i salvatges que van ser les seves conseqüències, hem de referir-nos a la Guerra de Successió, a la pèrdua de la ciutat de l'11 de novembre de 1707 i als successos que van tenir lloc en els dies i anys posteriors. Aquí el turó va comportar la desacralització de la catedral, convertida en una caserna, fins 1948, i fins i tot una ordre de demolició que vam tindre sort que no es va complir. Si no, si em permeten la broma, jo no tindria feina. Però també va haver les conseqüències en pèrdues de llibertats, de vides i de progrés, i una de molt important, com va ser la pèrdua de la universitat, i que va suposar per Lleida deixar de ser aquell focus de creació de coneixement i de difusió del coneixement com venia sent des de l'any 1300, si no vaig equivocar. Per parlar-nos precisament d'això, contarem avui amb el doctor Joan Busqueta, a qui, si em permeten, els hi presentaré. El doctor Joan Busqueta, com diu ell, és un lleidatà de Sant Andreu, Barcelona. És doctor en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona, titular d'Història Medieval a la Universitat de Lleida i també vicerector de Cultura i Extensió Universitària d'aquesta universitat. Però jo vull destacar alguna cosa més. Vull destacar la part com a persona del Joan Busqueta. A part que és un grandíssim coneixedor d'aquest monument, que cada vegada que ve m'ensenyi alguna cosa que em fa disfrutar molt, tinc que destacar, no sabia com dir-ho, no vull dir que és un xico fàcil, però és una persona que sempre està donada a col·laborar per la Seu Vella. Encara me'n recordo la defensa de la candidatura davant del grup 1 de Madrid, amb tota la voluntarietat, amb tot el encontre i allí, amb tota l'espenta que va fer falta, va ser membre de l'equip redactor de la candidatura i, com dic, és un gran amic del que aprenem sempre. Joan, gràcies. Sala per agilitzar l'acte, a l'acabar la conferència del Joan, prendrà la paraula el senyor Bernat Soler, continuarà el senyor Joan Talarn i tancarà el senyor Miquel Cuello i després tindrem dues peces musicals més del senyor Miquel Cuello. General de Lleida definia el que és l'alma mater o de l'alma mater. Nosaltres som l'alma mater de les universitats catalanes. I això ho hem de defensar sempre. Iniciaré una miqueta, més o menys seguint el que comentava en Joan Baigol, el front peninsular de la Guerra de Successió té el 25 d'abril de 1707 una data clau.
quan els exèrcits franco-castellans comandats pel duc de Berwick derroten un contingent aliat format per soldats anglesos, holandesos, portuguesos i espanyols, partidaris de l'arxiduc Carles d'Àustria, dirigits per Lord Galloway. Aquella batalla tingué lloc al Mansa, on ja el va fer ara, i va suposar una derrota aclaparadora dels aliats. La desfeta austriacista va deixar desguarnits els regnes de València i Aragó, que van caure en mans borbòniques en pocs mesos. Així doncs, el tomb en el decurs d'una guerra que havia començat a la península el 1705 va deixar de forma sobtada les terres de Lleida com a una primera línia de front i com a un objectiu bàsic primordial, especialment la ciutat, el setge de la qual s'inicia doncs amb un exèrcit pràcticament en retirada, amb inferioritat i que a més es veia agreujat o agreujada la situació pels canvis en el sistema de la guerra, no? En el sistema de l'humans, etc. Dels quals aquests canvis en el sistema França era justament una de les grans protagonistes, una de les grans impulsores. La defensa de la ciutat de Lleida, que va durar des de la matinada del 12 d'octubre fins al 11-12 de novembre, va ser enorme, feroge, terrible, i a les Terres de Lleida, aquests fets de 1707 comportaren la mort de centenars de ciutadans i habitants dels diferents pobles, producte de la guerra, però també de la terrible repressió posterior, de la fugida o de la incapacitat per fer front a altres calamitats que van també venir, pestes, fams, plagues de llagost, etc. Alguns d'aquests pobles van restar pràcticament despoblats durant els primers anys del segle XVIII, sobretot els més propers a la ciutat de Lleida, o especialment aquelles poblacions situades més o menys a prop de les vies de comunicació, no? Lleida i Tarragona, Lleida i Barcelona, Lleida i el Pirineu, una part, doncs, dels pobles de l'Urgell, del Pla d'Urgell, de la Segarra, de les Garrigues, de la Noguera, que patiren els saquejos, les desfetes d'uns i altres, conscients de l'alt valor estratègic que suposava el seu domini i control, tal com ens ho explica tan bé el pagès d'Anglesola, Aleix Ribalta. Només un detall del text de l'acte del pagès Ribalta. Un dia venien les partides de Lleida, altres venien les de Carles III, i entre uns i altres no deixaven cosa. És un text molt interessant, interessantíssim, d'aquest pagès que li explica què ha passat amb la guerra pel seu fill. I aquesta explicació, aquesta crònica, la teniu publicada amb el número 44 de la revista Ilerda de l'any 83, i és un text fantàstic. Com alguns altres textos que conservem, eh, d'aquella època, no només és aquest, però aquest és molt interessant. Parla dels húngaros, per exemple, dels húngaros d'Hongria, que eren profumar en part també dels aliats i el temor que també doncs, feien. És interessant per veure com sempre realment el que pateix és la gent de la terra, no la gent del país, especialment la gent de pagès, són els que pateixen més. Bé, cap al 9 de setembre del 707 s'havia indagat, s'havia iniciat el setge de la ciutat sota el comandament del doctor Leans contra la guarnició de tropes angleses, portugueses, holandeses i del país, comandades pel príncep Enric de Darmstadt, que era el governador de Lleida, i com a segon el general Wells. El 9 d'octubre s'inicia el foc d'artilleria, el 12 s'assalta la ciutat per Magdalena, que ja sabeu que era el lloc més feble, i la ciutat queda totalment ocupada ja pràcticament el dia 14, patint un saqueig duríssim. Molta gent fuig aquí dalt, cap al turó, cap a la seu, cap al castell, ja en part emmurallat i per tant defensat, no? Les muralles del 17. I al cap d'un mes, entre el 11 i el 12 de novembre, com hem dit, i després d'una llarga resistència, les tropes austriacistes es rendeixen al vencedor. Bé, dit això, una de les conseqüències indirectes de la Guerra de Successió fou el tancament de les universitats catalanes i la creació d'una única i de nova a Cervera el 1717. 10 anys després, doncs, de la caiguda de Lleida aquella tardor de 1707. Entre aquestes universitats hi havia l'Estudi General de Lleida, però aquest no era com els altres. Hi havia una cosa que el distingia molt. L'Estudi General de Lleida havia estat el primer centre universitari o dels estudis, en paraules de l'època, que tingué Catalunya, i que tingueren en conjunt els territoris hispànics de la Corona d'Aragó en la seva història. Dins d'altra manera, també la primera universitat, doncs, amb la qual Catalunya i els països catalans s'obrien al món dels estudis superiors, al món d'aquelles primeres universitats europees que havien anat desplaçant les antigues escoles monàstiques, catedralícies o municipals. I això ho havia fet molt aviat, a finals del segle XIII. Jo sempre dic que 1300 és finals del segle XIII. És una mentida, eh? Això com els preus aquells del 99, és el mateix. Studium Generale, aquesta era l'expressió per indicar l'Associació de Mestres i Estudiants
que s'ajuntaven amb la voluntat de prendre el saber, segons la definició del rei de Castella, Alfons el Savi, a les partides. Ja sabeu que el cerimoniós va ser traduït en català, a les partides, un text importantíssim. Expressió d'una institució que fou una realitat gràcies a l'acció combinada de diverses instàncies, dels estaments urbans, l'oligarquia urbana, per ser més precisos, les classes benestants de la llei de l'època, per ser més precisos, del rei Jaume II, el rei de la monarquia, i del papa Bonifaci VIII, a qui correspongui com a cap de l'Església i com a poder superior en aquella Europa cristiana, aprovar la iniciativa l'1 d'abril de 1297. I al cap de 3 anys, ja ho sabeu, 1300, el rei Jaume, que estava a les Corts de Saragossa, va aprovar el privilegi fundacional. Insisteixo en aquest aspecte de la voluntat de les classes, diguem-ne, de l'oligarquia governant a la societat de l'època, perquè, com he dit moltes vegades, l'Estudi General de Lleida, ho he explicat, he tingut l'ocasió d'explicar en altres ocasions, bona part, ara no ho farem, bona part de les causes que ajuden a entendre els motius d'aquell emplaçament, d'aquesta elecció, clar, bona part d'això tenen molt a veure amb aquest progrés, amb algunes vegades ho he explicat, aquest progrés d'aquesta burgesia de l'època, no? Molt centrada en el món del textil, bàsicament, molt vinculada al món occità, que va creixent, que va posicionant-se, que va madurant institucionalment, que aconsegueix privilegis, que va creixent en l'autogestió també i que serà un contrapunt també en moments determinats fins i tot a la pròpia monarquia. I que està molt relacionada amb l'Església també, perquè aquí les mateixes famílies moltes vegades formen part de la mateixa història. I a la universitat també les mateixes famílies moltes vegades ocupen càrrecs que semblen des d'un punt de vista actual que són uns càrrecs menors però no ho són en aquest temps, com pot ser conserge en aquella època, que és un càrrec importantíssim en aquella època, juntament amb els altres. Bé, no entrem doncs en aquest aspecte, perquè ja no. Però les ciutats i els seus estaments, tot i que en moltes ocasions van patir moltíssim, la universitat mateix va patir moltíssim els primers anys, la van haver de tancar un temps perquè no arribaven els recursos, el municipi va haver de resoldre-ho a través d'uns impostos, no? La lliura del vi, la lliura de la carn, no? Després també l'aportació del capítol catedral, utilitzant els aniversaris per poder fer front al pagament dels mestres. En fi, hi va haver problemes com a tot arreu, no? Però la ciutat i els seus estaments varen respondre, malgrat aquestes èpoques tan difícils, no? I de fet, al llarg dels segles XIV i XV, i malgrat les pestes del XIV, al llarg dels segles XIV i XV, abans de la Guerra Civil, al final del segle XV, la ciutat de Lleida i la seva universitat van ser un exemple, és a dir, van aportar moltíssim a la cultura europea d'aquests temps. Catalunya, a través de Lleida, ha aportat moltíssim a la cultura europea d'aquests temps. Ha aportat moltíssim en el camp de la medicina, no cal que insistim massa, no? Ja ho sabeu vosaltres, Jaume de Gramunt. Bueno, des del deixeble d'Arnau de Vilanova, Guillem de Besiers, no? Fomentant aquesta primera facultat, amb aquest món que barrejava la teoria i també l'experiència, també la part més experimental, que és el que també va portar Arnau amb els seus deixebles. I per tant, el 1348, el Regiment de Pestilència, no? De Jaume de Gramunt, aquest famós llibre tan fantàstic en català, el primer text que es fa sobre la pesta negra a Europa i es fa en català, que el tenim a l'Arxiu Parroquial de Verdú, o després, a finals del segle XIV, la capacitat per poder intervenir el cos d'un executat de mort, ofegat, i poder practicar anatomia, això és un avenç enorme en aquella època, i un avenç i una contradicció respecte d'altres poders que s'ho veien com una cosa, vamos, quasi diabòlica. I més coses, en aquest sentit, des del punt de vista de la medicina, molt, no parlem del dret, grans juristes, els juristes que resolen bona part del problema que ja comentàvem, bona part del problema de la Vall d'Aran, i que estan allà, són juristes de l'Estudi General, són juristes de l'Estudi General. Per què? Perquè la ciutat de Lleida, entre altres aspectes, té una tradició jurídica que ve de molt lluny, ve de la pròpia conquesta, ho veiem també l'altre dia, de la pròpia conquesta, de la vinguda aquí dels Rufins, de Sant Dolç de Vinyó, que eren grans experts en dret romà, i d'aquí que tinguem Taranyet a final del 12, quan hi ha ser consulat, que és molt romanista, com tu és també, el primer ser consulat, que al mateix temps també el té per Vinyà. Clar, tot això, i teòlegs, grans teòlegs, juristes i teòlegs, com el mateix Calixte III, no? Sobretot era un gran jurista, Calixte III el papa, no? Entre altres, en aquella època, no? Això ho entendrà després, 14, 15, no? Clar, això és el que fa
doncs que el famós humanista Llorenç Bala, ja ho sabeu també, molt bé vosaltres, en la seva crònica sobre Ferran d'Antequera, quan parla del compromís de casc i parla de Lleida, diu que Lleida és la ciutat més cèlebre de Catalunya. Lleida és la ciutat més cèlebre de Catalunya. Ho era pel segle XV i ho era per l'Estudi General, que era una institució urbana. Per tant, la ciutat i l'estudi, perquè en última instància la promoció de l'estudi es fa des de la ciutat, es fa des dels estaments urbans. Ara, també ho hem dit, ho ha dit també el Joan molt bé, no? Lleida està en una situació estratègica, molt estratègica. Aquesta situació estratègica doncs, li comporta doncs, en moments determinats grans avantatges, camí de Sant Jaume, connexió Pirineus i Vall de l'Ebre a través dels rius, una cosa espectacularment important des del punt de vista econòmic, però també en moments determinats, evidentment. Quan hi ha guerra, quan hi ha conflicte, doncs estàs aquí, diríem, a primera línia, no? A primera línia del front. No? Clar, i també abans ho comentàvem, una oligarquia molt defensora dels seus privilegis. I clar, arriba un moment determinat, especialment ja a finals del segle XV, que hi ha un enfrontament claríssim entre dos grans àmbits, no? Aquells que defensen el pactisme com un element, no? És a dir, les corts i el pactisme com un element important, i aquells que defensen que és el que plau el rei té força de llei, i punt. O els que defensen el que qualsevol entorn per tothom ha de ser discutit. La línia del que va explicar també Ximénez al seu moment, no? I que és un clàssic, això és un també del món clàssic. Això s'enfronta a finals de finals del segle XV. Clar, tot, i ajuda a la situació crítica que no s'ha anat resolent del tot, des de les pestes, no? No s'ha anat resolent del tot. Malgrat moments de, diguem-ne, d'expansió econòmica, fins i tot, perquè el Consolat de Mar, els grans palaus gòtics, però en el fons encara traspua aquestes grans dificultats, no? Des de l'època de les pestes que s'han anat repetint i dels problemes demogràfics. Gran treball per tenir una síntesi d'això, el senyor Badal diu Pere el Cerimoniós i els inicis de la decadència política de Catalunya, un grandíssim treball, que és una síntesi magnífica sobre això. No? Clar, això enfronta la ciutat de Lleida, la seva oligarquia, la seva situació estratègica davant de la monarquia de Joan II i es produeix aquesta guerra. Aquí a Lleida té un paper important, aquí es deté el príncep de Viana, per exemple, aquesta pregunta és de mare, no? Aquí es tanca el príncep de Viana, per exemple, que és un dels motius. L'oligarquia catalana volia tenir un senyor com el príncep de Viana, que més o menys no m'aculta, però que es podia, si podia pactar bé. També Joan II, una altra cosa, no? És rei de Navarra, la vinculació, diguem-ne, la família Trastàmara, que tenia una altra vinculació. Clar, la Guerra Civil és un tema clau, la Guerra Civil comença el 62 i acaba el 72, però a Lleida acaba molt aviat, acaba el 64. Aquest és el tema, la Guerra Civil, 62 al 64. Vull parlar d'aquesta guerra perquè normalment, sovint, no se'n parla d'aquesta guerra, quan es parla de la despesa a Lleida. Parles sobretot del 17 i del 18, però és que del 15, el 15 va ser terrorífic. Va ser tremenda la Guerra Civil del segle XV i ja es va perdre moltíssim. Clar, l'Estudi General fou probablement la institució que més hauria patit de les fetes de la Guerra Civil i el setge duríssim, llarguíssim i molt cruel de 1464, que acabà amb la capitulació el 6 de juliol d'aquell any. Mireu el que ens diu Jaume Safont. Jaume Safont era el dietarista de la Generalitat, no? El dietari de la Generalitat, i ens diu: en aquell mes de maig del 64, el rei Joan, que tenia assetjada la ciutat de Lleida, tants homes com podia prendre de la dita ciutat, assenyalava el front amb una senyal de foc, i après feia els mestres un anell de ferro en la cama i venia els més esclaus, i feia moltes altres crueltats. Però en fi, això vol dir que hi havia molta crueltat, vaja, serà més o menys, no? Però divendres, prop dia, que comptava amb 6 de juliol de 64, la ciutat de Lleida, per fam, se reté el rei Joan, qui l'havia tingut assetjada circa 3 mesos, estiguen molts dies que no menjaren bocí de pa de ninguna llei i morien molts infants de fam. I va destruir. Que la destrucció afectà també els edificis de l'estudi i el desenvolupament dels ensenyaments. Caldrà una acció contundent perquè, com apareix en els textos de les actes del Consell, diu, l'estudi se desbaratava. Les actes municipals. No hi havia res. I els estudiants supliquen a la ciutat que els vulguin donar algunes vigues per bancs i altres coses en les escoles perquè està tot destruït. Així s'expressava un estudiant, Pere Fuster, del rector del 10 de desembre del 64.
La recuperació física de l'estudi, així com la defensa dels seus privilegis, especialment el del monopoli dels estudis, no? És a dir, Lleida sempre va lluitar contra els voltors que volien mantenir també la seva universitat. Tinc voltors, eh? De manera esperant, Lleida estava molt malament, va. Hi ha tot una defensa, però ha durat molt de temps, no sempre, sempre l'aconsegueixen. Motivaran la participació activa al costat de la Paeria, del Consell Municipal, d'un dels grans personatges de la història de Lleida i de Catalunya, que és el degà del capítol català, fundador de l'Hospital de Santa Maria i durant 2 anys president de la Generalitat, o de la Diputació del General, era Manuel de Montsumar. És peça clau, Manuel de Montsumar. I certament serà ben difícil perquè, per exemple, el 14 d'octubre del 82, 1982, quan faltaven 4 dies per l'inici de les classes, recordem que començaven el 18 d'octubre, per Sant Lluc, es reuneix la Provenia Municipal de l'Estudi, i la comissió, no?, ad hoc d'aquest tema, per estudiar de nou com assegurar el pagament dels professors d'aquesta o l'altra, i sobretot com adobar les aules de gramàtica i de lògica que estaven, tal com expressa el text, molt derruïdes i en gran perill de caure i d'enderrocar-se. Sortosament la ciutat poc a poc s'anirà refent, i alhora la seva universitat, tot i que els temps anteriors, evidentment, a la guerra ja no tornaran, però sí que tornaran alguns moments daurats. Tornaran alguns moments daurats. Un cop superada les conseqüències de la Guerra Civil, a final del segle XV, l'Estudi General, gràcies a l'acció decidida de Manuel de Montsumar, que facilitava la introducció de la impremta Lleida, no?, i que finalment arribaria a ser canceller de l'Estudi General, que és el que volia, era el seu, l'Estudi General. Es va anar recuperant, tot incorporant, malgrat resistències importants, les noves aportacions de l'humanisme renaixentista. Sobretot durant la segona meitat del segle XVI, en aquest sentit, alguns autors posteriors, però ja a començament del XVII, del XVIII, perdó, com Joaquim Vives o Fran Manuel Vega, biògrafs del poeta Francesc Vicent García, rememoren com floria aleshores aquella real universitat en totes les ciències i arts liberals, amb tal eminència entre totes les d'Europa que era innumerable el concurs d'escolars que acudia a tan cèlebre acadèmia per disciplinar-se dels homes més doctes que venerava el món literari. Exageració, sí, però bueno. És un text que va recollir Prim Bertran, el que li fem una salutació des d'aquí, Prim Bertran, en la seva monografia que va dedicar sobretot, és un llibre de l'IAI, també, el rector de Vallfogona. I destacant aquest sentit que Patrici Onofre Cerveró, estudiós de la Lleida Romana, i Paer, Cerveró, a més de ser en el seu temps un dels grans garants econòmicament de la vida de l'Hospital de Santa Maria, encara hi ha una làpida a la pàtria, va encoratjar i protegir l'avinguda Lleida a partir de 1572 de la Companyia de Jesús, els jesuïtes, a la qual s'encomanaria, durant el primer terç del segle XVII, l'ensenyament de la gramàtica universitària. I no podem oblidar personatges rellevants, com el bisbe de Lleida i el bisbe de Tarragona, Antoni Agustí, que facilitar el fet que l'Estudi General tingués una impremta pròpia, des d'on també es difongueren obres clàssiques de la literatura, especialment de la castellana. O Pere de Cerguna, que és l'impulsor del Josep de Saragossa, fundador, o el cronista Pere Miquel Carbonell, historiador. No? Per aquesta època van ser estudiants també entre 1570 i 1575 el futur Sant Josep de Calassanç, Sant Josep de Calassanç, fundador de Roma de les Escoles Pies, el fundador de les Escoles Pies, o l'historiador també Jeroni Posades, entre 85 i el 91, que va ser la Crònica Universal de Catalunya, que és un text molt famós també. O l'esmentat Francesc Vicent García, després famós rector de Vallfogona, també a finals del segle XVI. La introducció de l'humanisme va coincidir no per casualitat amb els esforços de redreçament empresos pels diferents bisbes de Lleida, entre els quals destaquen les propostes dels bisbes Conchillos, Despuig, d'això, doncs, la primera meitat del segle XVI, no? El qual, aquest darrer, seguint les orientacions del Concili de Trento, va crear el Col·legi de la Concepció, que era capellans, antecedent immediat del futur Seminari Diocesà. En bona part, aquests projectes van ser duts a terme pel bisbe Antoni Agustí, a través dels nous estatuts de 1575, inspirador de reformes posteriors, i també pel bisbe Virgili, a finals del XVI i començament del XVII, que era humanista com Agustí, eh? De fet, durant aquesta etapa prèvia a les guerres, ja comencem, a finir l'estudi, durant aquesta etapa prèvia a les guerres, de mitjans del XVII, es respirava una certa decadència universitària. En la reforma de 1613, el bisbe Virgili, justament, denunciava alguns dels factors d'aquella decadència, com va estudiar bé els col·laborants que intentaven, i també, jo també un record per ell, des d'aquí, Francesc Esteve per Andreu. Un record molt perdit per a Francesc Esteve per Andreu. Què deia? La facilitat amb què els estudiants eren aprovats i lliuraven els títols.
el desprestigi del rector o de la funció rectoral, l'escassa duració del curs escolar entre vagues, dispenses i festes, la relaxació dels costums dels estudiants extremadament donats a una vida goliardesca, goliards, eh? Bueno, d'això justament el Francesc Vicent García després bona part de la seva literatura per aquí, no? Vale. I com sabeu bé, tot això que era molt comú a tot arreu, eh? I com sabeu bé, només faltaren les lluites entre França i Espanya i posteriorment la guerra de successió que afectaren especialment la ciutat de Lleida. A partir de 1640 s'ha dit també s'inicià aquella fortificació d'una ciutat que arribaria a convertir-se en un immens quarter militar allà del segle XIX, moment en què l'estudi serà clausurat. Això explica que les antigues instal·lacions hagin desaparegut, ja que les primeres obres de fortificació van afectar profundament l'estructura urbanística de l'antiga parròquia de Sant Martí, on es trobaven els edificis de l'antiga universitat. L'any 1648, la mateixa església de Sant Martí, parròquia de l'estudi, passaria a formar part del baluard de la muralla i es convertiria també en caserna. D'altra banda, aquells espais que anteriorment havien estat ocupats pels universitaris es despoblarien, reduint considerablement l'espai vital de l'estudi. Aquestes i altres qüestions convertirien l'Estudi General de Lleida en una universitat menys o poc menys atractiva als ulls dels estudiants forans, fet que evidentment aniria accelerant el seu declivi. Acabada la Guerra de Successió, tres anys després, en 1717, es tanquen les set, com dit, universitats catalanes d'aleshores. La de Lleida, la més antiga, existeix, l'alma mater, no? I no només l'alma mater dels catalans, ho he dit abans també, no? Sinó el conjunt d'aquests països que conformaven aquells territoris hispànics, la cosa. Barcelona, Girona, Vic, Tortosa i Solsona, que estava a mans dels dominics, o el Seminari Pontifici de Tarragona, això desapareix i es crea una nova assemblea. Efectivament, a nivell formal, l'Estudi General de Lleida va ser clausurat per una real cèdula signada el 9 d'octubre de 1717. De fet, però, des de l'entrada de les tropes filipistes a la ciutat, entre l'octubre i novembre del 1707, que és el que commemorem, els estudis universitaris restaven inactius i l'única docència que es feia era a la ciutat en la que impartien els mateixos jesuïtes, que són impulsors també del canvi. Eh? Jesuïtes tenen molt a veure amb aquest canvi, molt. Es tancava així la primera etapa del primer temps de vida de la Universitat Catalana que ha desenvolupat l'activitat acadèmica durant un període més llarg de temps. Uns mesos abans, l'11 de maig de 1717, abans, l'11 de maig, i després de molts debats i que s'estudiessin moltes opinions i opcions i d'una forta oposició per part de les ciutats de Lleida i Barcelona, l'acord de Felip V decidí crear aquesta nova universitat a Catalunya i que radiqués a la ciutat de Cervera. Una ciutat i una població apartades de qualsevol nucli important, sobretot de Barcelona, i per tant allunyada de possibles influències polítiques negatives pel que ho vegin. I dels aldarulls, també, protestes que sovint acompanyaven els universitaris. Tanmateix, val a dir que aquest lloc també era a mig camí entre Lleida i Barcelona. És prou conegut, si més no, i encara hi ha gran, així que vull defensar Cervera i el territori, tal que Cervera és una peça clau. És prou conegut, si més no, hi ha encara qui defensa aquesta mena d'interpretació, que la història de la Universitat de Cervera va néixer amb l'estigma de la venjança política de Felip V contra Catalunya. Cervera no s'ha acabat d'escapar mai d'aquesta visió, li costa molt escapar-se d'aquesta visió, malgrat que s'ha fet molts estudis, no? Que no han atès els anàlisis més acurats i que se n'han fet alguns d'aquests. Per exemple, és una bona mostra l'estudi del professor Joaquim Prats, no? Dedicat a l'accepte de Cervera i al reformisme borbònic, que va publicar l'any 93. Val a dir que ni en els informes previs ni en el decret de nova planta de 1716, referit als nous poders i institucions, no es menciona el destí de les universitats catalanes. Que la unificació de rendes i de tots els estudiants de Catalunya en una sola universitat era una vella idea, que ja s'apuntava a finals del segle XVII. Fins i tot figures com el cronista nazista Feliu de la Penya, austriacista convençut, ho havien propugnat, aquest canvi universitari. Però l'oposició dels capítols catedrals, dels ordres religiosos, mendicants, bàsicament dominats dominics i dels bisbes, i dels governs municipals, en mans d'un sector concret de la societat urbana, aquests ho havien anat impedint. És a dir, ho havien anat impedint els privilegiats de la terra. De fet, la Universitat de Cervera es convertiria en un centre controlat directament per la corona, on ni els bisbes, ni els capítols, ni els ordres religiosos, ni els governants municipals van tenir cap poder institucional significatiu. Bueno. Certament, les reformes de les universitats de Catalunya les van poder fer perquè els catalans havien perdut la guerra, també.
Aquesta derrota és el que va permetre al poder reial abolir tot l'ordenament institucional del Principat, inclosa la institució universitària. Però darrere la mesura també s'hi pot veure els interessos dels jesuïtes i sobretot una voluntat de modernitzar l'ensenyament impulsat per un petit sector reformista de la corona. Una altra cosa és la qüestió de la llengua, evidentment, no? Perquè efectivament pesaran més les causes de victòria militar. La voluntat de no real, per tant, d'escanyar uns sentiments, però no assolir el l'èxit esperat en aquell moment del segle XVIII ni cap altre posterior, encara que és un tema complicat aquest ara. Si es prohibís l'ús del català, evidentment es va prohibir l'ús del català, la tramitació dels plets s'aconsellava que a poc fos foragitat de les escoles, però allà a la llarga els resultats, evidentment, serien uns altres. La història de l'Estudi General, fins al seu tancament en 1717, com la de qualsevol institució, és una història marcada tant pels entrebancs com pels moments i períodes ben fructífers. Per les seves aules, de la diversitat de problemes, sobretot econòmics i altres derivats dels estralls de les guerres, impartint en el seu magisteri o al darrere de professors i alumnes que han protagonitzat actuacions i episodis fonamentals de la nostra història. Sense una societat prou madura en aquell temps, vertebrada políticament, econòmicament i culturalment, hauria estat difícil, molt difícil, originar tota aquella creativitat en les diverses facetes del saber. En la medicina, en els drets, en la teologia, en les arts i en la filosofia, filosofia natural, física aristotèlica. La trajectòria de l'Estudi General, doncs, havia ajudat a dotar d'un sòlid fonament aquella vertebració. Havia projectat alhora i convertit els territoris de la corona en marc de referència de l'avenç científic i la reflexió humanística. Aquest havia estat el seu gran llegat, una herència que es va anar estroncant poc a poc per la nova dinàmica política dels segles moderns a Espanya, que motivaren, entre altres, l'allunyament progressiu de les elites cap a les universitats castellanes, especialment cap a Salamanca, cap a Madrid, cap a l'Henares, cap al rovell de l'ou en aquell temps, en aquell moment, de la nova situació política. I és clar, van acabar robant el clau, com hem referit, i coneixeu prou bé, les guerres del final del segle XVII i, finalment, la guerra de successió, amb el trauma bèl·lic de 1707. Finia l'Estudi General, al cap de 10 anys es tancaven les portes. Sens dubte, avui recordem una contesa, l'inici d'aquella gran desfeta que, pel que fa al Principat de Catalunya i en concret a la ciutat de Lleida, tingué una obertura dramàtica, concret amb el fet d'octubre-novembre del 1707, acabaria 7 anys després amb les jornades de l'11 i del 18 de setembre de 1614 a Barcelona i Cardona, respectivament. La guerra, recordeu, comportava la pèrdua del règim municipal de Paeria, la conversió de la catedral s'ha dit, la seu, aquesta seu, en caserna militar, i el consegüent anó realment per raons de defensa i de control de la població d'un dels barris més importants de la ciutat medieval, justament aquell que acollia també el burg universitari, aquell primer campus definit físicament d'una universitat europea. El primer campus definit físicament d'una universitat europea. Campus amb immunitat, eh? Els estudiants ja tenien immunitat, independentment del segle XII. No? Ja tenien l'autèntic hàbit que els donava immunitat per viatjar. Però un campus definit físicament, un bar, apareix per primer cop a Lleida en el seu document, en els seus estatuts i en els seus documents fundacionals. I això és el que es va perdre, també, no? Exactament quan es perdia tot aquest barri medieval. Res, com que remarcava Josep de Donosa, ni les llars, ni les esglésies parroquials, ni els convents no s'escapaven dels aquests general. Com els mateixos edificis de l'estudi, malgrat estar ja des d'aquí uns anys al cas de la seva vida. Però les pedres, testimonis silents de la desfeta, de tant en tant recobren la veu, parlen. Els edificis, les institucions recuperen el protagonisme que els correspon, d'acord amb la voluntat del poble expressada lliurement amb les seves reivindicacions, amb els seus esforços. Com els mateixos murs d'aquesta seu vella que acollien les grans solemnitats de l'Estudi General. Les grans solemnitats de l'Estudi General. I com esperem que algun dia també ho faci la missa de Sant Martí, que acollia ni més ni menys que la publicació dels primers estatuts el 28 de setembre de 1300 d'una universitat catalana. I ni més ni menys que el seu primer rector d'una universitat catalana. Llum als ulls i força al braç. Moltes gràcies. Joan Rigol, a ells de la Paeria de Lleida,
Mònica Ortigüela, a tots els presents. En primer lloc, permeteu-me felicitar el doctor Busqueta per la seva magnífica aproximació històrica. Els fets produïts entre els mesos d'abril i novembre de 1707 i que va suposar, com bé ha dit, la capitulació de la ciutat de Lleida a la pressió de les tropes borbòniques i l'ocupació d'altres ciutats de la part de Lleida com van ser Tàrrega, Cervera i Agramunt. Evidentment, no gosaré afegir res més des del punt de vista històric, perquè la vida t'ensenya a dir el més just d'allò que saps i sobretot escoltar i aprendre dels que més en saben. Per tant, no faré cap més apunt històric perquè penso que tenim el bon regust del doctor Busqueta. En tot cas, el que sí que voldria fer esment és que és aquest llarg fil conductor que des d'aquelles dates ens ha anat acompanyant, malauradament al llarg de la nostra història, de la història del nostre país. Un fil conductor amb un clar denominador comú: la d'un estat incapaç de resoldre els conflictes o les desavinences per la via política i que utilitza la repressió com a element de força i de laminació de drets i llibertats. La davallada de població del nombre d'habitants de la ciutat de Lleida, passant de 6.000 a 2.400 a causa de les morts, entre les quals 700 entre persones grans, infants i dones, dels exilis i dels empresonaments, denoten la magnitud de la tragèdia i la intensitat d'un genocidi que també va voler anorrear, tal com molt bé s'ha dit, la transferència del coneixement amb la supressió de l'Estudi General i les institucions democràtiques amb l'abolició de la Paeria de Lleida. Per tant, davant d'aquests fets i sobretot davant d'aquest fil conductor de repressió latent que ens ha acompanyat fins als nostres dies, avui més que mai ens sentim interpel·lats a preservar la memòria històrica i a projectar els valors de pau i llibertat que no van tenir els qui van viure aquells fets. Actes com el d'avui són importants i necessaris per bastir els fonaments d'una societat present i futura més esperançadora. Encara vius els estralls de la Guerra Civil, tot just de fa menys d'un segle, i de la qual en vam recuperar la memòria fa pocs dies, molt a prop d'aquí, en un acte de dignitat adreçat als familiars de persones que van patir la mort i la repressió a les seves pròpies pells. Avui seguim veient com una causa general contra una manera de pensar i fer política ha portat a molts companys i companyes nostres a la presó, a l'exili i a la persecució judicial, pel fet d'haver possibilitat del dret de decidir el nostre futur com a país, tal com ho poden fer altres democràcies avançades. Tot just fa unes hores hem conegut la proposta del govern de l'Estat per a la derogació del delicte de sedició. Un pas important, però no suficient, ni molt menys. Un pas que demostra que l'única via possible és la negociació entre dues parts, de tu a tu, posant a la taula els arguments, les idees i els drets fonamentals i traient la judicialització i la persecució que alguns de nosaltres encara seguim patint. Sigui, doncs, l'acte d'avui com un clam a la llibertat, al diàleg i a les vies pacífiques. Són moltes les generacions que ens han precedit i que han patit la por de la persecució. Que la por per parlar, per pensar i per decidir sigui, doncs, un reducte d'un passat fosc i la llibertat, el diàleg i la pau siguin els fonaments d'una societat present i futura més justa i més lliure. Moltes gràcies. Bona tarda, AE, delegat del govern, regidors i regidores, doctor Busqueta, Miquel, és un plaer retrobar-te, retrobar un virtuós de la guitarra, amics i amigues. Estic molt content i honorat avui, un any més, ser aquí a la Seu Vella, aquest lloc de memòria històrica i símbol alhora del nostre poble per commemorar els tràgics fets del 1707, el Convent del Roser, que desembocaria finalment més endavant amb la caiguda, com dèiem, de Barcelona, el 1714, i de les Illes, el 1715, l'últim bastió dels països catalans en aquesta guerra de successió hispànica. Per condicions geogràfiques i estratègiques, s'ha dit aquí, i em repeteixo, les Terres de Lleida han estat sempre un territori, sempre em deien a mi, quan cauen bombes, sempre cauen aquí. De fet, s'ha dit, sempre s'han trobat en la primera línia de resistència social i nacional, diguéssim, i podem anar més endarrere, que avui s'ha comentat, però ja no parlo de la Segona Guerra Civil Romana, que ja va significar un càstig molt gran per l'antiga Ilerda, per la Lleida dels Ibers, no? Sinó en l'entorn modern, com s'ha comentat ara, doncs, l'aixecament nacional, l'aixecament social
i secessionista que combina la Guerra dels Segadors, s'ha esmentat l'any 1640, la confrontació d'un marcat caràcter social que sancionava finalment una annexió que per al nostre país va ser fatídica, que va ser la pèrdua i l'annexió a l'estat francès de Rosselló, el Conflent, el Vallespí i la Cerdanya, un lloc que estimo especialment i el que visito anualment a Parada de Conflent, on me sento també molt, molt lligat. I molt especialment, evidentment, avui som aquí, evidentment, la Guerra de Successió, quan l'any 1707, de la batalla d'Almansa, la porta d'entrada de les tropes filipistes cap als països catalans, les hosts borbòniques es van escarnissar amb la ciutat de Lleida i després ho feren també amb Tàrrega i Cervera, i com explicava també el doctor Busqueta, amb totes les poblacions del territori, i els que som del Pla d'Urgell sabem que tenim també algunes notes que s'han anat investigant de veure com van patir la duresa d'aquells pagesos d'una banda i d'una altra, perquè les guerres al final acaben fent mal per tots costats. Fou irreparable, un irreparable trasbals aquell que va encetar allò que Ferran Soldevila designava, que m'agrada dir, el procés de desnacionalització violenta de Catalunya. Un procés de desnacionalització que continua amb les insurreccions militars del segle XIX, que va continuar amb les dictadures del segle XX i que continua en les repressions del segle XXI. Els aniversaris i les commemoracions històriques són un component imprescindible i necessari d'aquelles societats que, com la nostra, malden per persistir. La resistència heroica d'aquesta ciutat, certament, ens porta als fets tràgics de la Guerra de Successió, l'abolició de les constitucions catalanes, la implantació del decret de nova planta del Principat a les illes del País Valencià, la instal·lació d'una monarquia absolutista i d'unes oligarquies centralitzadores de les quals es perpetuen fins als nostres dies. Però al mateix temps, aquella resistència de la societat lleidatana a l'invasor, aquell mes de novembre del 1707, al Convent del Roser i a tota la ciutat, representa per damunt de tot un exemple de persistència, de voluntat de ser, d'afany col·lectiu d'esdevenir, lligada a uns valors i a uns ideals de justícia i llibertat, els quals, més de 300 anys després, no hem renunciat ni renunciarem mai. Que així sigui. Senyors, amigues i amics, es fa molt difícil d'afegir alguna reflexió que sigui pertinent després de les intervencions que m'han precedit i especialment després de la intervenció del doctor Busqueta, que no només ens il·lustra, sinó que d'alguna manera quan parla sembla gairebé que convoqui els reis i els papes, ho expliques de tal manera que gairebé podem veure, podem imaginar aquella època que expliques. Jo només faré un parell de reflexions. L'any 2007 vaig tenir l'oportunitat de participar en la recuperació de la commemoració que avui continuem celebrant. Durant molt de temps, la data de l'11 de setembre de 1714, d'alguna manera, era la marca a la qual tots ens referien. Després vam anar sabent més coses de la nostra mateixa història i vam anar sabent doncs, que l'any 1707 no només va caure Lleida, sinó que, si no m'equivoco, també és l'any de la caiguda de Xàtiva. Xàtiva és incendiada, és pràcticament anorreada i Xàtiva, tot i que en aquests últims anys no hem tingut l'oportunitat de refereixo a les limitacions que ha introduït la pandèmia, però és una ciutat agermanada en Lleida i és un agermanament que hem de fer reviure. També volia dir que el doctor Busqueta ha explicat tot el que tocava, Joan Talar s'ha referit a ara fa dos anys i mig que parlem tot de resiliència, no? Però és que d'alguna manera és una de les característiques que ens han definit com a comunitat, si religiu Josep Vallverdú, si religiu Josep Lladonosa, tots la tesi que sostenen és que una de les característiques de la Catalunya interior, del territori que lidera o que senyoreja Lleida, doncs és la caiguda tancada, ensulciada, bèl·lica, amb gran intensitat. Però realment avui jo voldria referir-me especialment al tema de la conferència que ha fet el doctor Busqueta, perquè crec sincerament que un dels càstigs que més ens va pertocar a Lleida i que d'alguna manera
històricament va costar més de superar va ser el tancament de l'Estudi General, el tancament de la universitat, la font de coneixement més important de l'època en particular i jo crec que de totes les èpoques, fins i tot l'actual encara, perquè hem de pensar no només en una universitat com una aula educativa, sinó, com ens deia el doctor Busqueta, com en un espai de convivència, un espai d'intercanvi d'idees, de cultures, de coincidència de persones que venien de punts molt diferents, adretes per la flama, diguem, del coneixement que s'hi irradiava i que després l'escampaven per altres interessos. Sempre, o en més d'una ocasió, he dit que crec que hi ha tres valors extremadament importants a l'hora d'imaginar i construir el futur de la nostra comunitat, el futur d'aquesta ciutat, i jo crec que aquests tres valors són, per una banda, la tecnologia, per una altra banda, el talent, i és evident doncs, que l'Estudi General de Lleida va ser una font de captació i de generació de talent, però hi ha un tercer factor que a mi em sembla que és el més important, i és la tolerància. La tolerància és la capacitat d'integrar, és la capacitat de sumar, és la capacitat de tenir una visió més plural del món que ens envolta i, per tant, d'atrevir-nos també a transformar-lo d'una manera més audaciosa que quan ens tanquem en el nostre propi clos. El doctor Busqueta ha explicat com va caure l'Estudi General i com va trigar gairebé 300 anys a recuperar-se i per això avui a mi m'agradaria en aquesta commemoració, que cada any és una mica diferent i que és evident que té una dimensió política i històrica, però també té una dimensió, si ho permeteu, emocional i de record, avui m'agradaria aprofitar aquesta vinentesa per fer un reconeixement especial a aquelles persones, que no les esmentaré totes perquè és impossible, perquè totes les enumeracions et deixes algú i sap greu, però aquelles persones que ara fa una mica més de 3 dècades van treballar i van lluitar molt per recuperar l'Estudi General de Lleida perquè desemboqués en la Universitat de Lleida que en aquests moments tenim, una universitat que, com sabeu, va començar abans d'aquesta figura de l'Estudi General de Lleida en la figura d'unes delegacions d'estudis de les universitats que hi havia a Barcelona i, no ho sé, podria esmentar molts noms, però em fa una il·lusió especial fer un record de Maria Donosa, fer un record de Maria Rubies, que ja fa molts anys que no és entre nosaltres, i especialment fer un record molt emocionat de qui va ser també un dels meus mestres, el doctor Víctor Siurana. Desitjo que aquesta ciutat pugui mantenir la seva universitat i que la seva mà prosperi dia rere dia com a espai de difusió del coneixement. Des del meu punt de vista, no hi ha cap altre camí. Bona nit i molt bé. Thank you.
Thank you.